Arriba a Terrassa el tercer festival Titelles i Música, impulsat pel SEM, Amics de la Música de Terrassa i l'Ajuntament. Durant el proper cap de setmana s'han programat 3 dies d'intensa activitat amb tallers i espectacles en diferents emplaçaments de la nostra ciutat. Un festival que coincidirà enguany amb la Diada de Sant Jordi. Comença al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya la segona edició de Som Elèctrics. Les sessions tenen per objectiu mostrar i compartir nous models i experiències al voltant del vehicle elèctric. Durant 3 dies s'abordarà la seva implantació des de diferents àmbits. Bona nit. A més d'aquestes dues notícies, en l'actualitat d'aquest dimecres l'economia té un pes important. Unes 5.000 persones treballen a la comarca en empreses multiservei, oferint serveis que no guarden cap relació entre ells. Segons la UGT, aquests treballadors tenen un salari força més baix que si estiguessin acollits pel conveni col·lectiu del sector corresponent. En alguns casos poden arribar al 50%. El sindicat demana que s'estableixi un acord marc per regular les condicions laborals d'aquests empleats. Fins al 30 d'abril es pot visitar l'Arxiu Tovella, un recull d'imatges i documents històrics de la mutualitat en la previsió. Porta per títol La previsió, més d'un segle al servei de la ciutat. Fundada el 1908, aquesta mutualitat, sense afany de lucre, compta en l'actualitat amb més de 18.000 afiliats. Aquesta tarda s'ha presentat la tercera edició del Festival Titelles i Música, impulsat pel SEM, Amics de la Música de Terrassa i l'Ajuntament. Aquest any arriba amb força novetats, coincidint amb la Diada de Sant Jordi, amb l'objectiu d'explorar noves sinergies amb d'altres agents culturals i educatius de la ciutat. Les representacions es faran en diferents emplaçaments de Terrassa. El proper cap de setmana celebrarà a la nostra ciutat el tercer festival Titelles i Música impulsat pel SEM, Amics de la Música de Terrassa i l'Ajuntament. Enguany coincidirà amb el cap de setmana de Sant Jordi i ho farà amb força novetats, en la línia d'explorar sinergies amb d'altres agents culturals i educatius de la ciutat. Seran 3 dies d'intensa activitat amb 2 tallers i 12 espectacles, de la mà de músics i titellaires d'arreu de Catalunya. Les representacions es faran a la sala d'actes del SEM, al teatre principal, i a diversos espais a l'aire lliure. Aquest certamen té una particularitat, la combinació entre titelles i música, un fet que no és pas gens habitual. Sense saber-ho, i anant ja per festivals com estem anant a conèixer el món, ens n'hem adonat que l'objectiu de combinar música i titelles és una especialitat que es dona a molts pocs festivals. És a dir, sense nosaltres conèixer, com us deia, el món més de titelles, més teatral, ens n'hem adonat i a tot arreu ens estan animant i ens estan dient que hem estat molt pioners, perquè som els primers, de fet, dels únics coneguts de festivals en els quals la música en viu té una prioritat tant com el titella i com l'aspecte teatral. L'oferta d'espectacles és àmplia i variada. En destaca el Petit Piano, amb el repte d'omplir tot un teatre principal, Libèl·lula, de la companyia Tot i Turonell, d'una sensibilitat tan exquisida que farà les delícies de petits i grans, i La Rosa del Dot, una col·laboració entre els alumnes del SEM i de l'Institut Viladecavalls. En aquesta edició es lliurarà el primer Premi Didó en reconeixement a la trajectòria de persones o entitats vinculades al teatre, la música o la cultura, amb el rerefons dels titelles. El festival es complementarà amb la Fira d'Artesans Titellaires, la segona edició del Gastro Didó, amb terrasses gastronòmiques ofertes per establiments del barri i un espai de food trucks. Des de l'Ajuntament es valora la importància d'aquest certamen perquè omple un buit en l'oferta cultural terrassenca i perquè contribueix a donar vida a un dels espais estratègics de la ciutat. Aquest festival el que fa, el que reporta, és dinamitzar la zona del Vapor Gran, una zona que està a només 2 minuts de la plaça Vella, com bé sabeu, i d'alguna manera, doncs, amb aquesta dinamització d'aquesta zona, el que estem aconseguint és transformar i posar aquest espai, l'espai del Vapor Gran, en valor amb les activitats culturals i familiars, ja que d'alguna manera vincula el patrimoni industrial i l'activitat artística. Els organitzadors confien en consolidar-lo encara més en els propers anys, incorporant-hi espectacles per adults o representacions de gran format.
Fins divendres, el Museu de la Ciència organitza la segona edició de Som Elèctrics. Són unes jornades que volen mostrar i compartir nous models i experiències al voltant del vehicle elèctric. En aquesta nova edició es pretén apropar el moment actual d'aquest vehicle respectuós amb el medi ambient, tant pel que fa a l'avanç en tecnologia i prestacions com amb la seva realitat dins l'empresa. El NACTEC organitza la segona edició de Som Elèctrics, jornades del vehicle elèctric, que tenen per objectiu mostrar i compartir nous models i experiències al voltant del vehicle elèctric. Aquesta nova edició pretén apropar el moment actual del vehicle elèctric tant pel que fa a l'avanç en tecnologia i prestacions com a la realitat d'empreses que ja han incorporat models elèctrics a les seves flotes de servei i de treball. Cada un dels blocs s'adreça a un col·lectiu específic a través de la presentació d'experiències de vehicle elèctric en empreses del seu mateix sector que s'analitzaran en debat obert al final de cada sessió. Així, aquest dimecres s'ha fet el bloc Sanitat, Servei i Transport, en el que s'ha abordat l'impacte de la contaminació en la salut de les persones i la necessitat que, precisament, el sector sanitari faci una aposta real cap a models elèctrics en el transport col·lectiu o els serveis d'atenció hospitalària. Intentem donar a conèixer i explicar com afecta la mobilitat no elèctrica en el tema de la salut pública i com una de les respostes que s'hi pot donar doncs justament és el vehicle elèctric i la mobilitat elèctrica. La línia, la temàtica que vam encetar l'any passat explicant doncs, aquesta aposta pel cotxe i la mobilitat elèctrica és una de les línies estratègiques, una de les línies principals d'actuació del nostre museu. La jornada s'acaba aquest divendres amb la darrera sessió dedicada a empresa i innovació, on s'introduiran els projectes integrals d'empresa que aposten per models sostenibles i vehicle elèctric. La UGT ha engegat una campanya per denunciar les condicions laborals dels treballadors de les empreses multiserveis. Es tracta d'empleats que abans tenien els convenis del seu sector, però que ara no tenen un marc legal específic. Això afecta el seu salari, que pot arribar a ser d'un 50% més baix. Almenys 5.000 persones treballen a la comarca en empreses multiservei, és a dir, que ofereixen diversos serveis que no guarden cap relació entre ells. Segons la UGT, aquests treballadors tenen un salari força més baix que si estiguessin acollits pel conveni col·lectiu del sector corresponent. El sindicat veu una coincidència en el fet que, d'ençà l'entrada en vigor de la reforma laboral del PP ara fa 5 anys, a la comarca s'han acomiadat 5.317 treballadors a través d'expedients de regulació d'ocupació. Uns treballadors abans protegits pels convenis del seu sector, però ara gairebé desemparats dins d'unes grans empreses multiservei sense un marc legal específic. Per això la UGT demana que s'estableixi un acord marc entre sindicats, patronals i administració per regular les condicions laborals, l'externalització i la subcontractació de serveis a tota l'administració pública. I també exigeixen al govern espanyol la derogació immediata de la reforma laboral. Però com que han vist que n'hi ha negoci, les empreses del sector de la indústria han aprofitat, com comentaven abans, per redimensionar les seves plantilles i ocupar aquestes càrregues de treball, aquests llocs de treball, amb subcontrates, ja sigui amb empreses que tenen conveni propi o amb empreses multiservells. Abans ho fèiem a través de les CTTs. La UGT ha fet arribar a tots els ajuntaments de la comarca una proposta de resolució per a que aprovin els propers plens municipals. El sindicat també demana als governs locals que les noves licitacions de serveis incloguin clàusules que evitin l'adjudicació del concurs a empreses multiservei. L'art contemporani com a vehicle de coneixement a les escoles. Aquest és l'esperit d'un nou projecte impulsat per la Diputació de Barcelona. 5 centres educatius de la nostra ciutat s'hi han apuntat, entre ells l'Escola d'Educació Especial Alpí, on avui s'hi ha fet la cloenda. L'art contemporani com a vehicle de coneixement a les escoles. Aquest és l'esperit d'un nou projecte impulsat per la Diputació de Barcelona que s'anomena Terra Oasi Art i Educació Lab. Terrassa, el Prat de Llobregat i Granollers són les tres primeres ciutats que l'han posat en marxa. 5 centres educatius de la nostra ciutat s'hi han apuntat. Les escoles de primària Montserrat, Cultura Pràctica i Vedruna, l'Institut Blanchard i l'Escola d'Educació Especial Alpí.
Precisament aquest dimecres s'ha fet la cloenda en aquest darrer centre. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, hi ha assistit. Al llarg dels darrers tres mesos, 8 sessions, aquests alumnes, el professorat i les famílies han adaptat la iniciativa a les característiques del centre i de la seva ubicació. Per això, a l'escola Alpí, el programa s'ha anomenat Som Natura. Sempre ho han fet de la mà de l'artista Sílvia López, que els ha mostrat tot un seguit de tècniques per elaborar un mural que dona vida a un nou contenidor magatzem de l'escola. Sobretot també participar en un projecte per donar visió a l'escola i perquè els nostres alumnes sí que fan coses i participen en totes les seves capacitats, que són moltes i diferents, però que són capaços de fer moltes coses i molt xules. A mi m'agrada sempre intentar que treballem més a partir de la part sensorial i emotiva i aleshores doncs, aquests nens puguin gaudir d'una forma bastant normalitzada. I de fet ha sigut així. Penso que aquest projecte, el projecte aquest de Terra Oasis, el que aconsegueix és justament un terreny comú, un terreny en el qual doncs, transversalment es pogués treballar amb educació, es pogués treballar amb cultura, amb l'art, amb l'art contemporani i en el territori. I a mi m'agrada destacar que l'art contemporani per fi entra doncs, en els centres educatius, no? I es mostra avui, no?, en aquesta exposició que hem pogut gaudir. Aquest dijous a la tarda, la Casa Soler i Palet acollirà la cloenda del projecte a la nostra ciutat, en el qual hi han participat gairebé 700 alumnes. El plenari del Consell de la Formació Professional s'ha tornat a reunir aquest migdia per aprovar el nou reglament d'organització i funcionament. Es tracta d'adaptar la manera interna de funcionar d'aquest òrgan a la nova normativa, el nou Reglament Municipal de Participació Ciutadana. Entre els principals canvis figuren que els terrassencs i les terrassenques, a títol individual, podran participar-hi i que la vicepresidència recaurà en un membre del Consell que no sigui un càrrec electe. Agents econòmics, escoles i instituts, altres serveis municipals i també els sindicats han tingut temps per fer al·legacions. El text comptarà també amb un termini d'exposició al públic i probablement s'aprovarà definitivament al ple del mes de maig. Sí, des de les polítiques de gènere ens han fet arribar una sèrie. Una unitat especial del Consorci Sanitari de Terrassa atén malalts crònics complexos al seu domicili. D'aquesta manera s'evita que el malalt vagi directament al servei d'urgències i es guanya també en eficiència en la gestió dels recursos hospitalaris. Més de 800 pacients estan dins d'aquest circuit d'atenció. El Consorci Sanitari de Terrassa va participar fa uns dies al 20è Congrés Nacional d'Hospitals i Gestió Hospitalària de Sevilla. Allà hi va presentar la Unitat Funcional d'Atenció a Pacients Crònics, que des de la seva creació, el 2011, ha permès reduir el número d'ingressos hospitalaris i les visites al servei d'urgències i ha augmentat el nombre de visites programades dels pacients crònics complexos. Com funciona aquesta unitat? Quan el malalt crònic es troba malament, avisa una gestora de cas que el visita a domicili. Allà se li fa una valoració i se l'atén al mateix domicili o, només si és necessari, se'l deriva o a l'hospital de dia o a un ingrés. D'aquesta manera, el que s'evita és que el malalt vagi directament al servei d'urgències i es guanya eficiència en la gestió dels recursos hospitalaris. Moltes vegades abans el metge de família i l'infermera feien el que podien, però moltes vegades aquesta resposta, com que no la podien fer bé perquè el pacient, el metge de família té 36 pacients cada dia que visitar, etcètera, etcètera, la infermera tres quarts del mateix, moltes vegades aquell pacient havia d'anar a urgència, s'havia de derivar a urgències perquè no podíem assumir nosaltres aquesta complexitat. Ara tenim aquest equip que només fa això. El CST, en tot el seu àmbit d'actuació, atén 4.161 pacients crònics complexos. D'aquests, 823 estan dins d'aquest circuit de continuïtat assistencial formada per metges experts en cronicitat i geriatria. Aquest circuit, a més, detecta telemàticament quan un pacient se'l salta i va directament a urgències. És una unitat que ens comença a donar resultats i resultats molt bons, però és veritat que ha nascut en una època de retallades amb tot el sector públic i a la sanitat ens ha afectat molt, i per tant, en la mesura doncs, que puguem també anar-la millorant de recursos, doncs, també podrem atendre més pacients i tindrem també millors resultats. El Banc de Sang ha presentat la campanya de Sant Jordi. Avui i demà tots els donants rebran un llibre com a obsequi i divendres una rosa. L'acte de presentació de la campanya ha comptat amb la responsable del servei, Maria del Mar Pujol,
i la directora de les biblioteques de Terrassa, Maria Gental. El Banc de Sang recorda la necessitat de fer donacions, sobretot ara que després de Setmana Santa les reserves estan molt baixes. El Banc de Sang Mútua Terrassa està ubicat a la plaça del Doctor Robert i està obert de 9 del matí a 8 del vespre. Continuen les activitats per commemorar els 25 anys de Terrassa com a subseu olímpica als Jocs de Barcelona 92. El recorregut de la torxa olímpica va aterrar ahir a Decathlon Terrassa i s'hi estarà fins diumenge. I és que aquest establiment especialitzat en equipació esportiva acollirà dissabte una jornada olímpica solidària. Continuen els actes commemoratius per celebrar els 25 anys de la subseu olímpica de Terrassa. Aquest dimarts, la botiga Decathlon ha estat la següent parada de l'expositor de la torxa olímpica, que hi serà fins diumenge, seguint així el recorregut per diferents entitats, establiments i institucions de la ciutat. Hi han estat presents el regidor d'Esports, Dani Nart, així com representants dels clubs d'hoquei, el president d'Hoquei per Terrassa, Francesc Salvatella, el director de Decathlon Terrassa, Rubén Fernández, i diversos olímpics terrassencs. La ubicació en aquest establiment comercial respon a la Jornada Olímpica Solidària que es viurà durant el proper dissabte 22 al recinte exterior de Decathlon. Arrencarà a les 10 del matí i s'allargarà fins a les 7 de la tarda, amb un extens programa d'activitats esportives que comptaran amb la participació de diferents esportistes olímpics. Així, qui vulgui apropar-s'hi podrà exhibir les seves habilitats amb un estic d'hoquei, participar en un concurs de bàsquet o practicar bàdminton i partits de bubble futbol, entre d'altres activitats. L'acte central arribarà a partir de 3:15 del migdia amb una foto de família amb els olímpics agarencs i les autoritats. Tot seguit, hi haurà una exhibició de partits d'hoquei amb esportistes locals que han participat en alguna cita olímpica. La jornada de dissabte està coordinada per l'Escola Joaquima de Badruna de Terrassa i el Moviment Olímpic Solidari, que encapçala l'agarenc Edi Tubau, 4 vegades olímpic. Compta amb el suport de Decathlon Terrassa, Hoquei per Terrassa i l'Ajuntament. Qui no ha jugat mai als darts amb la família o amb els amics? Disposar d'una diana no té un cost elevat, però molts desconeixen que es tracta d'un esport federat i molt arrelat a Catalunya. A Terrassa hi ha afició als darts i comptem amb alguns dels millors jugadors del país. En aquest reportatge ens apropem a la figura de Toni Rodríguez. Aquí a Terrassa n'hi ha molta afició als darts. El salt d'aquest una miqueta qualitatiu que jo penso que he tingut en poc temps és que també he pogut sortir. Veus molta gent, gent que veus fins i tot a la televisió i jugues contra ells i tu li guanyes i els guanyen ells. Ja estàs veient que potser aquesta escala no és tan alta. Tot això et fa que aprenguis molt. En només 2 anys els que porta competint, l'agarenc Toni Rodríguez s'ha convertit en un dels millors jugadors de darts de Catalunya. Propietari d'una cocteleria a Terrassa, aquest exfutbolista ha trobat en el joc de la diana una gran afició. Les seves aspiracions, però, no passen per convertir-se en jugador professional de darts, com passa a Holanda i Anglaterra. Són les grans potències mundials d'una disciplina esportiva que mou milers de persones que acaben omplint grans recintes esportius. La realitat, per part meva, és una, és passar-m'ho bé, és sortir, conèixer gent, competir, intentar fer-ho el màxim bé que pugui, no? I ja està, tampoc no tinc aspiracions com de ser guanyador de grans campionats importants, però bueno, sempre la coseta la tens aquí i continuem practicant i sempre tenim aquesta emoció d'intentar pujar un peldany més, no? Toni Grajera és director tècnic i seleccionador català absolut d'un esport del qual Catalunya pot competir internacionalment. Només hi ha 300 llicències al país, però l'objectiu de la federació passa per promoure i popularitzar els darts. La Federació Catalana, l'aspiració que té és que els jugadors que tenim i tota la promoció que podem fer per activar aquest esport pugi el més possible. Tothom, quan parles de darts, tothom et diu no, si jo al garatge de casa meva tenia una, o a l'habitació tenia una diana, o sigui, sí, jo també he jugat a futbol i no sé què, però no soc Messi, ni he jugat a futbol com ha jugat un altre professionalment. Llavors, entrar en aquest circuit i entrar en aquesta norma
y entrar en cualidad y ya tener una mica de seny per saber el que estás fent, ja és una altra cosa, o sigui, no és el mateix. Tothom no juga a darts com es juga competitivament. Els darts a Catalunya estan fora del circuit professional de l'esport, que mou molts diners a través de l'esponsorització. Motius econòmics van provocar que la selecció catalana renunciés a participar en el darrer Mundial del Japó. Tot i això, ho farà aquest proper mes de maig a la Mediterranean Cup, que es fa a França, una de les cites de més prestigi a Europa. I ho farà amb dos agarencs dins l'equip català, Rubén Ríos i Núria Plaza. Una competició que Toni Rodríguez no viurà, però sí aspira a classificar-se per la WinMau World Masters, una de les grans cites internacionals d'aquest esport, formant part de la selecció catalana. L'agarenc, que competeix pel Piritoño de Malgrat de Mar, fa una crida per potenciar els darts a Terrassa. Jugadors n'hi ha molts, o sigui, n'hi ha molts que volen jugar. Les condicions, bueno, s'ha de, també de part de l'Ajuntament, tindria de també apujar una miqueta amb un esport minoritari, que és aquest dels darts, però bueno, sigui les esportistes hi som, no? I bueno, espero que d'aquí endavant doncs, surti algun club, surti alguna associació i es pugui consolidar un bon club i ho podríem fer aquí a la ciutat, no? A Terrassa. Fins al 30 d'abril es pot visitar l'Arxiu Tubella, un recull d'imatges i documents històrics de la mutualitat La Previsió. Porta per títol La Previsió, més d'un segle al servei de la ciutat. Fundada el 1908, aquesta mutualitat compta en l'actualitat amb més de 18.000 afiliats. Amb el títol La Previsió, més d'un segle al servei de la ciutat. L'Arxiu Tubella acull aquests dies una exposició sobre la història d'aquesta entitat d'assegurances socials. La mostra, que es podrà visitar fins al 30 d'abril, repassa el llarg i intens recorregut de l'associació agarenca, entre la seva creació el novembre de 1908 i l'actualitat. I s'associen per formar una entitat que fos diferent de totes les altres, perquè no hi havia cap més entitat en la ciutat. Sí que hi havia entitats que cobrien en cas de malaltia i en cas de defunció, però no hi havia cap entitat que donés diners en cas de defunció. Documents i imatges històriques rememoren l'experiència centenària d'una entitat que va néixer amb el nom de La Previsió Terrassense, com una associació benèfica de socors mutus. Actualment, l'agrupació compta amb més de 18.000 mutualistes i, tot i que la cobertura funerària segueix sent el servei principal, la seva oferta s'ha diversificat cap a una atenció integral a les famílies. Quan hi ha la defunció, nosaltres anem amb ells a la funerària, anem a ajudar-los a fer tota la tramitació de quin tipus de caixa volen, quin tipus de flors, com ha de ser, diguem-ne, la música, en fi, tots els tràmits que han de fer amb la societat social, etc. I d'això ens en cuidem tot. O sigui, ells es poden dedicar precisament a això, no? A despedir-se, a acomiadar-se d'aquella persona estimada en aquells moments que són tan difícils, no? La historiadora Mariona Vigués i la fotògrafa Montse Saludes han estat les comissàries de l'exposició. De fet, a finals d'aquest any, Vigués presentarà un llibre que recull els capítols més memorables de La Previsió, una de les entitats més antigues i heterogènies de la ciutat. L'interès al fer llibre i l'interès a fer l'exposició és que hi hagi relat de ciutat al darrere. No una visió només endogàmica de l'entitat i prou, sinó l'entitat vinculada amb la ciutat, i la gran feina del llibre és què passava en aquest any, perquè en els associats de La Previsió els hi passa això tan bo o perquè els hi passa això tan dolent. En l'actualitat, La Previsió Terrassenca és una mutualitat sense afany de lucre, la qual comptarà properament amb una sala de vetlla ubicada a la Rambleta del Pare Alegre. L'exposició sobre la història de l'entitat es pot visitar de dimarts a diumenge, de 7 a 9 de la tarda. L'escriptor afincat a Matadepera, Jaume Cabré, ha presentat el seu nou llibre de cara a la Diada de Sant Jordi d'aquest diumenge. Quan arriba la penombra, és un recull de 13 relats amb la figura de l'assassí com a denominador comú. Més d'un centenar de seguidors de l'autor han assistit a l'acte que es va fer ahir a la Biblioteca Central. Més d'un centenar de seguidors de Jaume Cabré i de la Bona Literatura han assistit aquest dimarts a la presentació del nou llibre de l'escriptor terrassenc. Quan arriba la penombra és un recull de 13 contes farcits de detalls, situacions i personatges amb la figura de l'assassí com a denominador comú. Publicada en català per l'editorial Proa i en castellà per Destino, la nova obra de Cabré es ven a les llibreries des del 5 d'abril. Quan arriba la penombra és el primer títol de ficció des de la publicació de Jo confesso, ara fa 6 anys, pel qual Cabré va rebre nombrosos reconeixements.
mai sé què és el que em porta a escriure, em descobreixo escrivint i llavors doncs, escric. No ho racionalitzo ni ho vull racionalitzar. Per tant, arriba un moment que després d'haver fet el Jo confesso, que era una novel·la molt llarga, em venia de gust fer una cosa, relats més breus per descansar, segurament, però també cansa. La presentació del nou llibre s'ha celebrat a la Biblioteca Central en un acte en què també hi ha participat el crític literari Jordi Marrugat i l'editor terrassenc de Proa, Josep Lluc. En el col·loqui posterior, el públic assistent ha pogut participar de manera directa, tot esbrinant alguns dels detalls més curiosos que s'oculten darrere del traç de la ploma del seu escriptor preferit. És molt divertit perquè aprenc coses del que diuen els lectors, del que pensen, i o fan preguntes que fan rumiar, que fan rumiar la resposta, i per tant ho trobo molt interessant. M'ho he passat molt bé, espero que el públic també. Entre les nombroses obres de Jaume Cabré destaquen alguns títols com Senyoria, La Teranyina o Les veus del Pamano. L'any 2010, Cabré va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, atorgat per Òmnium Cultural, i el 2014 va ser distingit amb la Creu de Sant Jordi. L'acte ha acabat amb una llarga cua de lectors, tots ells amb un exemplar del llibre a les seves mans i amb la il·lusió de rebre una dedicatòria firmada per un dels grans noms de la literatura catalana. Avui ens acomiadem amb música i ho fem amb el nou treball del grup de rumba de Terrassa i de Matadepera, Caipirinhas Rumberos. Es tracta de Surt al carrer i Sigues feliç, que es va presentar el passat 1 d'abril. El nou àlbum inclou dues cançons, Surt al carrer i Mil trossets, plenes d'alegria i vitalitat, que pretenen ser un crit a la vida i a la felicitat. Surt al carrer i Sigues feliç es pot escoltar també des de l'aplicació Spotify. La presentació oficial del nou treball serà el 29 d'abril a l'antiga sala Factoria d'Arts. Gaudeixin de la música de Caipirinhas Rumberos. Nosaltres ens retrobarem demà. Bona nit. Des d'algun bar de jocs particular, que la força que canvia el món sigui el riure que tot ho pot, que tots junts trencarem les fronteres agafant de la mà.